Bona nit. Gràcies per venir. Jo em dic Lluís Belanche. Fa molts anys que estic a la UPC, a la Politécnica de Catalunya, en particular al Departament de Ciències de la Computació, que fa una mica de tot. En particular fa intel·ligència artificial. També fa gràfics, fa informàtica teòrica, fa moltes coses. És un departament molt gran. Llavors, els departaments estan dividits normalment en grups de recerca. El grup de recerca al qual jo pertanyo es diu SOCO. SOCO vol dir Soft Computing Research Group, és a dir, grup de recerca en computació suau. Computació suau vol dir que les coses no són blanques ni negres, sinó que són grises. I com intentar que els ordinadors entenguin això. Que ho entenguin tampoc és binari. També es pot entendre fins a cert punt. Bé, doncs la xerrada que hem preparat, és les matemàtiques de la informàtica i la informàtica de les matemàtiques. Llavors, començaré... Bé, això s'ha de posar, suposo. Jo ho he fet, crec que és útil saber que hi ha 5 punts, si sabeu per on vaig. Començaré dient per què aquest títol, és un títol molt llarg, i crec que està bé dir-ho. Després parlarem de màquines de Turing. No us espanteu, que els noms són una mica rimbombants, però s'entendrà tot molt fàcil. Funcions computables, neurones MCP i l'inici de les xarxes neuronals. Suposo que molts de vostès, de vosaltres, heu sentit a parlar de l'aprenentatge automàtic i en particular de l'aprenentatge profund, del deep learning. La major part de mètodes de deep learning són xarxes neuronals. Doncs avui, en particular, una petitíssima introducció a una xarxa neuronal. Qui hi ha al darrere? Quines persones han fet possible molts d'aquests avenços? En particular, aquest senyor, l'Alan Turing, tindrà un lloc premonitori. I al final, bé, m'he pres la llibertat d'afegir alguns comentaris sobre la incidència que tots aquests temes, que són de fa 100 anys, els tres primers, el segon i el tercer, vaja, en els fonaments de la intel·ligència artificial, que és aquí des de fa 50 anys, però que els últims 20 s'ha fet palesa en la societat. Surt cada dia als diaris, el meu pare, cada cop que veu, no visc amb ells, ja soc grandet, cada cop que veu a La Vanguardia un retall de premsa que parla de la intel·ligència artificial, diu, tu has fet això? Tu saps què és? Jo miro i no tinc ni idea. És com si fos alguna cosa de matemàtiques, si jo fos matemàtic, evidentment el camp és molt ample, no tinc res a veure. Però l'home està pendent per si el seu fill o qui sigui té relació, perquè ara està en la societat, la IA. Llavors, part d'aquests fonaments de la IA venen d'aquests dos, el segon i el tercer. Bé, doncs, el títol. Jo considero que la informàtica és una ciència nova, deu tenir uns 120 anys, finals del segle XIX. En canvi, les matemàtiques tenen molta més solera. Segurament venen dels hindús, no sabria dir quin segle abans de Crist, després els àrabs, els grecs, etc. I, per tant, considero que és una ciència, ja ho aprendré, una ciència molt més grossa. I la intersecció és no nula. És a dir, hi ha una intersecció entre la informàtica i les matemàtiques. I d'això parlarem avui. Llavors, per què aquest títol? Si us fixeu, la part de la informàtica, que és matemàtiques, és aquest tros d'aquí. I la part de les matemàtiques, que és informàtica, és també aquest tros d'aquí. Llavors, el títol és redundant. La informàtica de les matemàtiques és la mateixa que les matemàtiques de la informàtica. Però queda bé, oi que sí? Sembla que hi hagi molta cosa. Ja que estic amb aquest títol, doncs, què hi ha exactament en la intersecció? Bé, en la intersecció hi ha el que podríem dir raonament matemàtic, que és el que fa una persona que fa matemàtiques quan pensa, i pensament computacional. És a dir, quan una persona programar és dir a una màquina exactament què ha de fer. Hi ha un llenguatge que no permet ambigüitats. No és un llenguatge humà. Un llenguatge humà, com el meu, ara mateix, està ple de malentesos, sobreentesos, entonacions, sobreentonacions, com em sento jo ara, què faré després, què he fet aquest matí, si estic bé, si estic malament, si parlo bé o malament gramaticalment. Per tant, això no pot ser. Una màquina ha de rebre informacions precises i inambigües. Això es diu un llenguatge de programació, dels quals potser coneixeu algun, el Python, el Java, és molt conegut, el C,
Llavors, aquests llenguatges de programació, dissenyar-los, són part de la informàtica. I alguns programes concrets, ordres concretes que es donen a una màquina, són, per exemple, el Word, que es pot fer servir per dissenyar documents com aquest. O el PowerPoint, dic software que segurament coneixeu. L'Excel, també. Sistemes operatius sencers també són programes, el Linux o el mateix Windows. I molts altres. Totes les apps que teniu al vostre smartphone són programes que s'han fet amb certs llenguatges de programació. Llavors, tot això és la part de la informàtica que a mi no m'interessa. La que m'interessa per aquesta xerrada és la que toca les matemàtiques. Doncs ara veurem què és això. Primer, màquines de Turing i funcions computables. Bé, una màquina de Turing no és una màquina, és una abstracció. És un model de càlcul per fer coses, com per exemple treure arrels quadrades, que està fet en el pensament. Construir-ne una físicament seria molt difícil, si no impossible. Però ens serveix per enraonar sobre què es pot calcular i què no. Avui us mostraré que hi ha càlculs impossibles. Hi ha càlculs que un ordinador mai podrà fer. I a més ho sabem i ho podem demostrar. Per això toquem amb les matemàtiques. Els càlculs que es poden fer es diuen funcions computables. Us recordo que és una funció. Una funció és un càlcul el qual rep una informació i en retorna una altra. Per exemple, una suma és una funció. Rep dos números, 2 i 6, i en retorna 8. Sí? Això és una funció. Que sigui computable vol dir que això es pot expressar amb un llapis i un paper de manera que un humà podria fer-ho. Tots hem après a l'escola a sumar. Que sí, i a multiplicar. I jo, que ja tinc una edat, a treure arrels quadrades, que era un algoritme, perdó, era un procediment, una funció complicada, però es pot fer. Doncs amb això li direm funció computable. D'acord? Molt bé. D'acord. Estem a l'any 36. És un any, ara me n'adono, l'any 36, quan he escrit això, no me n'he adonat que és un any, diguem-ne, de mal record. Per la història de Catalunya i la història d'Espanya en general, però ens oblidarem d'això. En aquest any, un noi que es deia Alan Turing, un britànic, va escriure un article que es pot traduir com sobre números computables i la seva aplicació a una paraula alemanya, que com moltes paraules alemanyes és molt llarga perquè està formada per dues, Entscheidung Problem. Entscheidung vol dir parada, aturada. Llavors, és el problema de l'aturada. El problema de l'aturada es va fer molt famós. Consisteix en dir, jo tinc un programa d'ordinador, hi ha un altre programa d'ordinador que pugui dir si aquest programa acabarà algun dia, o ja puc esperar amb una cadira fins al final de l'univers i més, que no acabarà mai. Perdó? Sí. És el mateix problema, sí, és veritat. És la decisió de si para o no. Gràcies, gràcies. No esperava aquesta puntualització, però moltes gràcies. És el problema de la decisió sobre si para o no, que és una resposta binària, sí o no. D'acord? Llavors, fixeu-vos, aquí tinc una llista de preguntes matemàtiques. Donada una llista de números, està ordenada? Per exemple, penseu en el vostre número de mòbil. 6, 4, 6, 2, 6, 9, 4, 6, 3. Està ordenada? Sí o no? Bé, és igual, la resposta no m'interessa. El que m'interessa és si hi ha un mètode amb passos, igual que treure una arrel quadrada, que donada una seqüència de números, digui si està ordenada o no. I la resposta és sí. Sí. Vostès mateixos ho acaben de fer. La senyora m'ha dit que no, per tant, ho ha fet. Vale. Clar. Segó, ai, perdó, no. Ara, la suma de dos números senars, imparells, sempre és parell? Per exemple, 3 i 7 és 10, és parell. Penseu, sisplau, dos números imparells, els que siguin, no importa si són petits o són grans, i sumeu-los. Dona... Sí, no és el conductor de Goldbach, no. Aquesta és molt fàcil de respondre. La resposta és sí,
i es pot demostrar fàcilment. Val. Donat un programa escrit amb un llenguatge de programació, en aquest cas el programa C, conté aquest programa algun error de sintaxi? És a dir, està ben expressat gramaticalment i sintàcticament? La resposta és sí. Es pot fer un programa que miri si aquest programa és correcte. Es diu un compilador. Si sapigueu una mica d'informàtica, ho sabreu. Molt bé, si aquí hi ha algun matemàtic, hi ha un procediment general, és a dir, que valgui per totes, per resoldre equacions diofàntiques. Una equació diofàntica és una equació de grau 1, 2, 3, el que sigui, on els coeficients són enters. Per exemple, 3x menys 4i igual a 0. 3, 4 i 0 són constants i la x i la y són variables. Doncs hi ha algun procediment matemàtic, alguna regla, alguna funció que donada una equació diofàntica digui si és resoluble o no? Aquesta pregunta se la va fer un matemàtic molt conegut de principis del segle passat, en David Hilbert. En David Hilbert està considerat per molts l'últim dels grans matemàtics, on per gran matemàtic entenem una persona que coneixia pràcticament totes les àrees actives de les matemàtiques del seu temps, que déu-n'hi-do. Va morir l'any, si no recordo malament, l'any 43. Doncs el David Hilbert es va fer aquesta pregunta. Són les matemàtiques decidibles? Aquí tenim la paraula d'abans. Decidible vol dir tot teorema matemàtic es pot demostrar si té solució o no? Es pot saber si té solució o no? La resposta és que no. Ell pensava que sí. Molt bé, seguim. Molt bé. Màquina de Turing. Què és una màquina de Turing? Doncs mireu, tenim una cinta, com les cintes d'embolicar, per exemple, o les de rotllo de pel·lícula de les càmeres fotogràfiques d'abans, no? Una cinta, en la qual hi ha escrit zeros i uns. D'acord? Aquesta cinta és molt especial perquè ens la prenem com infinita, tant per l'esquerra com per la dreta. És com si tinguéssim un rotllo de cinta en el qual podem demanar més i més i més per l'esquerra sense límit. I per la dreta igual, podem demanar més cinta, més cinta, més cinta per poder escriure o llegir. Vale? Si algú té algun problema en que la cinta sigui infinita, li puc dir que no cal que sigui infinita stricto sensu, simplement cal que sigui no acotada. És a dir, sempre que jo vulgui més cinta, la tindré. Però en tot moment és finita. Millor així? Per això és difícil crear una màquina com aquesta física. Però es podria fer. Llavors, aquesta màquina té un capçal de lectura i escritura, com una finestreta. En aquesta finestreta es poden fer diverses coses. Es pot llegir què hi ha en la finestreta. Hi haurà un 0 o hi haurà un 1? Sí? També es pot escriure un 0. També es pot escriure un 1. També es pot demanar, via aquesta maquinària que hi ha aquí, que és qui porta tota la responsabilitat de fer el que estic dient, es pot demanar a la cinta que es mogui un lloc cap a l'esquerra. De manera que si ho fem això, per exemple, aquest 1 es mouria cap a la dreta i aquest 0 passaria a prendre el lloc de l'1. O bé, al contrari, que es mogui un lloc cap a la dreta. O bé, es pot demanar que tot el procés acabi. Val? Això és una màquina de Turing. Més senzilla, impossible. Agafa informació binària i simplement pot llegir, escriure i moure's cap a la dreta i cap a l'esquerra. Llavors, aquest capçal, aquesta cinta, pot tenir uns valors inicials amb els quals la màquina vol computar. Llavors, aquesta màquina, una màquina concreta, representa una computació concreta. Per exemple, l'arrel quadrada. És una operació no fàcil. L'arrel quadrada és un procediment computable i necessita un valor. Dóna'm l'arrel quadrada de 36. Suposem que volem només la positiva i sortirà 6. D'acord? Llavors, aquesta màquina, una concreta, la 3214,
simplement calcula arrels quadrades positives. Llavors, ens imaginem que al principi, en la part dreta, per exemple, i començant amb el capçal, hi ha el número del qual volem calcular l'arrel quadrada, expressat amb solucions. D'acord? Llavors, la màquina comença a fer, comença a llegir el número, hi ha una certa codificació que li diu quan s'acaba el número, els detalls tècnics me'l salto, i llavors comença a fer la maquinària de treure arrels quadrades, simplement movent-se per l'esquerra, per la dreta, i escrivint zeros i uns. Vale? Molt bé. Preguntes? Màquina de Turing? Molt bé. Sí. Vols dir si això representa números en binari? No. Podria ser, podria ser. Podria ser, per exemple, 1010 podria ser qualsevol cosa. Aquí el que hi ha en realitat... Perquè com el que hi ha 36 expressat en 0 i 1, sí. Podria ser, que, per exemple, el número inicial del qual vols treure l'arrel quadrada fossin els quatre primers, anem a dir-los bits, dígits binaris. Aquest número, el 1010, és el 10, en base 10. Podria ser, però tu pots treballar escrivint zeros i uns que representin qualsevol cosa. No només números, poden ser ordres, què faré després, per exemple. Què vols dir? Al darrere, què vols dir al darrere? Què representen? Ho sap aquesta màquina. El que hi ha aquí és un automat finit. Un automat finit és com la màquina de cafè. És un dispositiu que està en un estat inicial esperant, no sé, monedes, per exemple. Li fiquem una moneda, bueno, primer hauríem de triar el producte, no? Està esperant que triïs producte. El 2 i després el 3. Llavors, passa a un altre estat que és ensenyar preu i t'ensenya el preu del teu producte en pantalla. Llavors, espera diverses coses, o que l'usuari canceli, o que l'usuari comenci a ficar diners, o que fiqui una targeta, o que canviï el producte, etc etc. I en algun moment, a base de canviar d'estats, en funció del que va passant, acaba. Acaba de diverses maneres. Et dona el cafè, et dona el cafè i després el canvi, o cancela. Això és un automat finit. Sí? Doncs el que hi ha aquí és un autòmat finit per treure arrels quadrades on tota la computació està expressada en binari. Tot el que cal codificar està codificat amb zeros i uns. Els números purs podrien estar en base 2, sí, però pot ser que hi hagi altres coses. Per exemple, la màquina voldria poder recordar-se, per dir-ho així, que té que donar canvi, o que se li ha acabat el canvi amb monedes d'euro i que ha de donar monedes de menys valor. I per això el que fa és anar cap a l'esquerra a una posició, aquí té els números, i a l'esquerra guarda un 1, que vol dir no tinc euros, aquest 1. Sí? Qualsevol cosa que al procediment de calcular arrels quadrades o de servir cafès li calgui, siguin números o altre tipus d'informació, es codifica amb zeros i uns. Si penseu, quan treballeu amb un ordinador, amb una tauleta, amb qualsevol dispositiu, tot està guardat en forma de zeros i uns. L'àudio, les imatges, el vídeo, el text, tot està guardat amb zeros i uns. Però no tota la informació que està guardada representa números. Sí. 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 Perquè està a un altre lloc de la seqüència i perquè està separat per certs codis de separació. Això ho sap l'autòmat. És un bon comentari, sí. Va, ja està, crec que és suficient. D'acord? Llavors, una altra tasca, servir un plat de cigrons,
seria una altra màquina de Turing. I, per exemple, el paràmetre, l'estat inicial, a qui se li ha de servir si, no sé, 0 vol dir, jo què sé, 0101 vol dir la taula 5 i després, com que hi ha un màxim de 16 taules, des de la 0 fins a la 15, la màquina sap que només són 4 bits per la taula. Sempre hi ha una manera inambigua de codificar tot el que cal amb zeros i uns, fins i tot codis de separació, que podrien ser el codi de l'espai en blanc, si vols, o el codi d'un dòlar, que no és un dígit, i el dòlar és 1111, una representació més llarga que qualsevol número representable. Això ho sap l'automat finit que hi ha aquí. Ara estic pensant en els automats finits com els que hi ha en el Tibidabo. No sé si els heu vist, hi ha una sala maquíssima amb autòmats, que abans s'hi posava una moneda, suposo, ara hi ha un botó, i fan coses. Això és un autòmat finit. El que passa és que aquests autòmats no interactuen. Si poguéssim donar certes entrades, llavors l'autòmat respondria d'una altra manera, ens miraria. Llavors, se suposa que aquest autòmat té certs estats amb els quals va passant d'un a l'altre en funció del que es va trobant. Llavors, qualsevol càlcul que us podeu imaginar es pot expressar com una màquina d'aquestes. Sí. No, el ribosoma seria, no sé si t'entes bé, aquí hi ha, diguem així, codi i dades, no? El procediment que es fa amb el ribosoma i el propi ribosoma són coses diferents, no? Com la funció que calcula arrels quadrades i el número del qual es calcula l'arrel quadrada. Són coses diferents. Seria la maquinària. Sí. Qualificat en binari, sí, perquè és discret, sí. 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 Ajà. Sí, podria ser. És un procediment inambigu, sempre que es troba el mateix, llavors sí. Llavors, jo el veig com un càlcul, això. És un càlcul. Llavors, és una funció. Tant l'entrada del càlcul com la sortida s'ha de codificar en binari. Com que és discreta, si no ho entès malament, no hi ha problema. I el càlcul aquest és finit. Vull dir que acaba en algun moment. És especificable com una màquina de Turing. Vale. Espero que sí estigui bé, perquè ara ve... Ara bé, què vol dir moro? Bueno, equivalència. Vale. Perdoneu perquè intento no posar transparències tan carregades de texta, però crec que és important recapitular. Hem vist que tota màquina de Turing realitza una computació concreta. Vale? Això seria com un cert programa d'ordinador, com l'Excel, un de concret, com l'arrel quadrada, un de concret. Vale? Llavors, podríem construir una màquina de Turing que agafés és una mala paraula, que agafés una màquina de Turing com a entrada i un valor com a entrada i fes anar, és a dir, simulés la màquina de Turing que agafa com a entrada i el valor, és a dir, un programa, perquè m'entengueu més, que... parteix d'un altre programa i d'un paràmetre seu. I el que fa és fer anar aquest programa amb aquest paràmetre. Però val per qualsevol programa que li voleu donar. Això existeix, es diu calculadora, per exemple. Calculadora, jo li dic sinus. I la calculadora es posa en mode calcular sinus. El sinus de què? De pi. Aquí està. O bé dona'm el que sigui, no? La divisió. Divisió entre què? Doncs de 12 entre 3. Molt bé. Aquest programa existeix, es diu calculadora. És més, es diu sistema operatiu. Sistema operatiu és un programa que fa anar altres programes i ho fa de manera que tot funcioni.
l'accés als fitxers, als dispositius, als perifèrics, a la pantalla, etc. Vale? Molt bé. Aquest dispositiu, en Turing, li va dir màquina de Turing universal. Perquè és una màquina de Turing que es pot comportar com qualsevol altra màquina de Turing. Molt bé. Estem d'acord amb això? Anem a dir-li MTU. Pot simular qualsevol programa de computador, algoritme, si voleu, i viceversa. Viceversa. Amb un ordinador jo puc simular una màquina de Turing universal sempre i quan pugui resoldre el problema de les cintes infinites. Això voldria dir, em cal més memòria. La cinta és memòria, simplement. Es pot utilitzar per anar guardant càlculs intermitjos, per exemple, fitxers o discos durs. Ja no m'hi cap més. A tots ens ha passat això, no? Anem a comprar un altre disc dur. Un altre disc dur. Se m'ha omplert. Dóna'm un altre. Dóna'm un altre. Dóna'm un altre. Si aquest dóna'm un altre no té fi, podem simular una màquina de Turing universal. Però en tot moment l'espai que estem ocupant és finit. Per tant, es podria crear una MTU. Molt bé. Per què serveix el concepte de MTU? Perquè abstreu de qui està fent aquest càlcul. Una calculadora, un ordinador, un PC, una rentadora, la màquina del cafè, és igual. Tot això és equivalent a un dispositiu universal que li direm MTU. Llavors el Turing va pensar, si jo puc caracteritzar qualsevol dispositiu que computi en una sola especificació abstracta, serà més fàcil que em pugui fer la pregunta què es pot computar. Estem a prop. Diuen que aquesta idea de la màquina de Turing universal va donar lloc, de fet, a la idea de sistema operatiu. Estem a l'any 36. Estem a l'any 36. El primer ordinador programable encara no s'havia construït. D'això en parlarem ara. L'arquitectura, si desbudelleu, si obriu el vostre PC o el vostre portàtil, trobareu que bàsicament l'arquitectura, ara us la mostraré, no ha canviat des dels anys 50. No ha canviat. Ara us la mostraré. El hardware es coneix encara com arquitectura von Neumann. Aquest és l'altre gegant del qual parlarem. Un és el Turing i l'altre és el von Neumann. Això seria una abstracció de la màquina de Turing universal, una cinta infinita. La màquina de Turing universal rep com a entrada una màquina de Turing. Veieu aquí l'autòmat que he dit abans. Comencem amb l'estat 1, si passa no sé què, passem a l'estat 4, i si passa no sé quantos, passem a l'estat 6, etc. D'acord? Això és una MT i això és una MTU. Molt bé. Aquesta és l'arquitectura von Neumann que us he esmentat fa un moment. Hi ha la RAM, que és la memòria principal, hi ha un dispositiu d'emmagatzemament secundari, el primari és la RAM, per exemple, un disc dur o una clau USB. Després hi ha la ROM, que és el software que s'utilitza quan arrenqueu l'ordinador o el portàtil, la tauleta, el que sigui, es diu ROM, i que passen coses abans que surti la finestreta de Windows. Sí? Hi ha un sector del disc dur, que es diu disc d'arrencada, on hi ha un petit software que diu com arrencar l'ordinador. I el hardware se'n va cap allà sempre per començar a executar. Es diu la ROM, Read Only Memory. I després hi ha la part que treballa, que és la CPU, unitat de control i procés, que té una memòria privada que és molt més ràpida, té uns registres per guardar informació molt més ràpida i té una ALU, que és una unitat aritmètica i lògica que fa els càlculs de números en punt flotant, números reals. I després hi ha uns canals de comunicació entre tots ells que es diuen busos. Tot això ha anat millorant en velocitat i en miniaturització. Però l'arquitectura no ha canviat. És la von Neumann. Molt bé. Hem arribat. La tesi de Church-Turing. Aquest Church era un lògic. Un lògic és una persona que es dedicava a la lògica matemàtica. I el Turing ja el coneixem. La tesi de Church-Turing diu que aquesta és una llei de les matemàtiques. Una MTU pot realitzar càlculs igual o millor que qualsevol altre dispositiu programable. És a dir, el que es pot expressar, els càlculs que es poden expressar, computar amb una MTU, són com a mínim
els que es poden expressar en qualsevol dispositiu que pugui crear l'home fins avui, amb l'arquitectura von Neumann, la qual cosa inclou l'ABAC, pobret, el que tots tenim avui dia, un telèfon, un portàtil, una tauleta, i aquest senyor que és el superordinador que hi ha a Barcelona. A Barcelona hi ha un superordinador que està molt a prop d'on jo treballo, està al campus nord de la Politècnica de Catalunya, és molt maco de veure, si teniu oportunitat, està instal·lat en la cripta de bueno, aquest terreny pertanyia als Way, si no estic mal informat, doncs en la cripta, que està sota terra, tot això són unitats de disc i CPUs. Doncs cadascuna d'aquests, és com si tinguéssiu milers i milers i milers de portàtils junts. No és que sigui una CPU immensament gran, són moltes petites interconnectades. Doncs la capacitat de càlcul d'aquests tres aparells és la mateixa, i és la mateixa que la d'una MTU. Dic com a mínim perquè la MTU té la cinta infinita i aquests tres no. Amb aquest tecnicisme, tots tenen la mateixa capacitat de càlcul. Clar, expressar un càlcul complicat com una arrel quadrada amb un àbac, suposant que tinguem tants àbacs com ens calguin per anar guardant càlculs, no és impossible, es pot fer. Amb un ordinador com aquest és immediat, i amb aquest encara més. Però teòricament tots poden fer els mateixos càlculs. Aquesta és la tesi de Church-Turing. No importa quantes CPUs tinguem, no importa quants cores, quants portàtils, quants ordinadors com els d'avui connectem. Sols tenen la mateixa capacitat d'expressar funcions. Aquesta és la tesi de Church-Turing. I totes elles es poden expressar com una MTU. Mentre siguem utilitzant l'arquitectura de von Neumann, això no canviarà. No importa que us compreu un portàtil, el més ràpid del mercat, ni el més ràpid del mercat d'aquí 1000 anys. Es pot fer el mateix. Això és el que ens va dir el senyor Turing. Faré una matització sobre això al final, perquè estan apareixent tècniques de computació noves. Vale, ara torno al problema de la decisió, que és decidir si una màquina de Turing acaba o no. El problema de la decisió és, donada una descripció d'un programa, una màquina de Turing concreta, per exemple, fer arrels quadrades, i una entrada inicial, la de 27, determinar si aquest programa, quan s'executa amb aquesta entrada, acaba. La pregunta és, existeix una màquina de Turing que agafa un programa, és a dir, una altra màquina de Turing concreta, i la seva entrada, i només veient-los, diu, aquesta computació acabarà o no? La resposta és no. I com que això es pot demostrar, no és el meu camp, però això es pot demostrar. Això ho va demostrar en Kurt Gödel. Per tant, la conclusió és que el problema de la decisió de la parada és indecidible. Només veient el codi i l'entrada, no es pot decidir si pararà o no. Conclusió, hi ha problemes indecidibles. No hi ha cap programa executant-se en cap ordinador que faci certs càlculs. Per exemple, aquest. Decidir si un algoritme, perdó, un programa matemàtic, un programa informàtic, acaba o no. És més, aquest no és l'únic problema indecidible. Sí. No, acabarà el càlcul. Sí. Estàs acostumat a que sí que acabin. Que sí? Sí. Sí. Doncs hi ha problemes que no. Per exemple, decidir si un programa acaba no és decidible. Perdó? No. No m'estic explicant bé. El problema de l'arrel quadrada és un exemple. Aquest sí que acaba. Sí. És que amb una cinta infinita, sí. Tu pots anar, clar, si és irracional, tu tens una... Sí. Aviam, per exemple,
és que aquest problema està mal posat. Donar l'expansió de decimal de pi, per exemple, això no acaba, però és perquè la pròpia expansió no acaba. No, el que acaba és un càlcul fins a certa precisió. Però clar, si tu demanes precisió infinita, això ja sé jo que no acaba. Aviam, no m'he explicat bé. No estic dient que no es pot determinar si el programa acaba per cap programa, sinó que hi ha alguns programes que no es pot decidir si acaben o no. Això és el que estic dient. Alguns programes, jo ja veient-lo, ja sé si acaba o no. Alguns sí, però tots no. Això és el que estic dient. Poden no acabar per moltes raons. Per exemple, el més tonto seria, mentre 3 sigui diferent de 2, continuar. Aquest problema no acaba. No? Bueno, anem malament llavors, no? Hi havia un acudit que deia que jo sóc el papa, en aquest cas. Perquè si 3 són 2, 2 són 1, i llavors el papa i jo som la mateixa persona, i per tant jo sóc el papa. Crec que anava així. O bé podries posar, mentre 1 sigui, mentre menys 1 sigui menor que 0, mentre una variable i sigui menor que 0 i la inicialitzes a 0, decrementar-la. Llavors te'n vas a menys infinit. Clar, en una màquina concreta acabarà, perquè la màquina concreta té precisió finita. No pots donar tots els dígits de pi sense la cinta infinita. Per això para. Arribarà un moment en què hi haurà un error d'execució. No és aquest el parar que estic dient jo. És el parar de, mentre 3 és diferent de 2, executar, continuar. Aquest no para. No. Per exemple, la resolució d'equacions diofàntiques és indecidible. Si tinc ben entès, quan l'ordre és 1, com per exemple AX més BI igual a C, sí que és resoluble. Però quan són quadràtiques, no. Per exemple, l'últim teorema de Fermat, el recordeu? Si hi ha solucions enteres a les equacions X elevat a N més Y elevat a N igual a Z elevat a N, ho dic bé? Sí. A partir de N3 no se sap. Sí, sí que se sap perquè l'Andrew Weil ho va demostrar, que no. Sí, sí, ara se sap. Digue'm. Això també acaba de comprovar, al final, el programa és on hi ha... Sí, estem en el mateix. Però és que a tu no et donaran una calculadora que no acabi. El problema de que no acabi és... Sí, però la limitació no és física. No és de la calculadora, que té una limitació de l'espai física. És una limitació conceptual. Sí. Estava pensant en un altre exemple mentre anava... El codi. Què fa aquest algoritme? Doncs té unes inicialitzacions, té un bucle, té unes preguntes if then else, el que fa un programa qualsevol. Només mirant aquest codi, no executant-lo, perquè si no acaba no pots anar executant, només mirant-lo i amb l'entrada que t'han demanat, acabarà o no? No és trivial. Un algoritme com mentre 1 diferent de 2 continua és molt trivial. Es podria fer un programa que s'especialitzés en aquests codis. Mira, aviam si són del tipus mentre 1 diferent de 2 continua. I aquests sí que són decidibles. Llavors pensem en una altra classe de programes. El que he dit abans, la que agafa una variable que ja és menor que 0 i la va decrementant. Aquest també és molt, molt fàcil. Ara mirem una altra classe, però amb més coses, amb dos bucles, un dintre de l'altre. I ara li posarem un if then else pel mig. Toma ja. I ara li direm que vagi a un cert fitxer on no sé què hi ha i faci certes coses en funció d'aquest fitxer. Sí? Aquest senyor ja saps si acabarà, no?
és que aquesta no és la qüestió. No és aquesta la qüestió. Ho pots fer a la babalà, però... Vale. Imagina't que tu vols saber si l'univers és finit. Vale? Com ho fas? Bueno, ara anem a suposar que hi ha molts universos. Tu ets una persona que t'han encarregat, et donem un univers i un punt de partida i una direcció. Mira que fàcil, eh? I ens has de dir si és finit o no. Doncs tu agafes una nau espacial, tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui i te'n vas. I jo sóc qui es queda esperant. Vale? Sóc l'algoritme que decideix si és infinit o no. Fa un any que t'has anat. Bueno, un any és molt poc, ha arribat gaire lluny. Vale? Pots anar a la velocitat de la llum, si vols. Vale? D'aquí 4 anys estàs ja a Alfa Centauri, l'estrella més propera a nosaltres, a part del Sol, 4 anys llum. Vale. 10 anys llum, 10 anys trigues, 20 anys, 30 anys, 1.000 anys, 1.000 milions d'anys, jo tinc paciència. No sabré mai si no tornes, perquè encara estàs anant cap allà, però un any més hi pararàs, o és que és infinit i llavors no tornaràs mai. Jo no ho sé, si tinc que esperar un any més, ah, vinga, va, una mica més, com la gent que arriba tard, no? Va, espereu una mica més, va, no, que aquest no arriba. Una mica més, no, que no arriba. Mai sabré si arribaràs o no, perquè justament el teu viatge depèn de la resposta. Ara sí? Ui, me l'hauries de recordar. Llavors, un algoritme que anés provant un a un... Vale, seria un altre exemple d'un problema indecidible, però no és el problema de l'aturada. Clar. Clar. El que he dit abans, la conjectura de Goldbach, qui l'ha dit? Tu, o vostè. I és un problema discret, oi? És un problema sobre els naturals. Sí, però no sobre els reals, no? Vale. Comencem provant tot número parell, no? 2, 4, 6, 8, i de fet això s'ha fet, suposo, no? I anem trobant dos primers que satisfaguin l'equació, no? 2, 4, 6, 8, 10, 12, jo vaig provant, no? D'aquí 1.000 anys estic per un número natural immens, i fins ara sí. Però un algoritme que fes això no acabarà mai. Si la conjectura és falsa, sí que acabarà. Gage, contraexemple, i m'ho dirà. He acabat amb resposta negativa. Pues la resposta és positiva, no acabarà mai. Però jo que estic esperant, no sabré si és que no acaba perquè encara no ha arribat al contraexemple o no acaba perquè no hi ha cap contraexemple. Bueno, això és igual, no estem demostrant... La idea és el concepte de si acaba o no aquest algoritme. Doncs mirant només l'algoritme, no es pot saber si acaba o no. Això és el que estic dient. Per alguns sí, però no per tots. Vale. Bueno, guai. Això s'ha quedat aquí. Vale. Canviem de tercio. Ara, avancem una mica. Diu, aquest noi ens explica coses del temps de la Picó. Sí, és que són els inicis. Any 43, en plena Segona Guerra Mundial. Bueno, el model aquest que abans li he dit MCP era per, em referia al McCulloch i al Pitts. Un era neurofisiòleg i l'altre era lògic, vol dir que es dedicava a la lògica. Podríem dir que la lògica és la disciplina més propera a la informàtica abans que la informàtica s'inventés. Bueno, podríem dir això. Llavors, què és això? Aquests senyors van agafar una neurona biològica, com la que tenim als vertebrats superiors, nosaltres, i van intentar fer una abstracció matemàtica la més senzilla possible.
I amb aquesta abstracció van dir, què es podria calcular amb això? Quines funcions són computables? Si agafo una neurona biològica, que és una entitat molt complexa, faig una petita abstracció, molt senzilla, amb sumes i productes i comparacions, ara us ho explico, i intentem veure què es pot computar amb això. Val? Llavors, aquí tenim l'abstracció. Aviam si me'n surto amb aquests colorets. Sí. El flux d'informació va d'esquerra a dreta. Fixeu-vos que hi ha unes fletxes, vale? Que van totes d'esquerra a dreta. Està en anglès, no pot ser d'una altra manera. Entrades i pesos o ponderacions. Les entrades els dic, com és usual, X. Vale? Per aquí entra un número, X sub 1. X sub 2 és un altre número, X sub 3 és un altre número fins a X sub N. N pot ser qualsevol número natural, 1, 2, 3, 50. Val? El podeu mirar com un vector, els que estigueu més còmodes així. Molt bé. Llavors, aquest número, el X sub qualsevol cosa, està ponderat, ara veurem què vol dir, per un altre número que es diu pes o ponderació. En xarxes neuronals se li sol dir pes, més que ponderació. I per això gairebé tots els pesos, quan el model és molt senzill, comença per W, per pes. Llavors, aquesta J vindria a ser el número de neurona, perquè n'hi ha moltes, ¿vale? La número J. Llavors, el pes de l'entrada X sub 1 és W1J. Si la J us molesta, traieu-la mentalment. El pes de l'entrada 2 és W2J i així fins a la N. ¿Vale? El càlcul que es fa sovint és un producte. Es multiplica l'entrada pel seu pes, per això fa de ponderació. ¿Vale? Si el pes és positiu, està afavorint aquesta entrada. Si el pes és negatiu, està inhibint aquesta entrada. Fa que compti més o compti menys. Que compti més o compti menys en què? En la suma. El que fem ara és sumar tots aquests productes. És a dir, es fa producte més. Aquest producte més. Producte més tots els productes. Matemàticament, si això són dos vectors, el podem veure com el producte escalar entre aquests dos vectors, el vector de les X i el vector de les W's. Val? El resultat és un número que se sol conèixer com net input, entrada neta. D'acord? Llavors, aquest número el comparem amb un llindar. Un threshold és un llindar. Si aquest número supera aquest llindar, la neurona, tot aquest bitxo, s'activa. S'activa vol dir que surt un 1, per exemple. Si aquest número no supera aquest llindar, no s'activa, surt un 0. Aquest model tan senzill copia, en certa manera, el que passa en la realitat. Els pesos aquests corresponen a les connexions amb altres neurones. D'aquí vindrien les sortides, aquestes O de output, d'altres neurones, que es connecten amb aquesta que estem estudiant pels inputs. Això se'n diuen sinapsis en la realitat. Llavors hi ha sinapsis excitatòries que ajuden a superar el llindar o sinapsis inhibitòries, els pesos negatius que impedeixen superar aquest llindar. Vale? Molt bé. Doncs amb aquest model tan senzill li van dir TLU, Unitat Lògica de Llindar, Threshold Logic Unit. De fet, el seu model, aquí tinc tota una sèrie de passos que he anat fent, el seu model era encara més senzill perquè les entrades eren binàries, vol dir que entren només zeros o uns, i les sortides també són binàries, que corresponen a dir surt un 1 o surt un 0, com acabo de dir, o es supera aquest llindar, aquest ZJ, o no es supera. D'acord? Els pesos, les ponderacions, també eren binaris, però en aquest cas menys 1 més 1, per donar simetria al càlcul, perquè pugui fer-se l'excitació o la inhibició. Val? En la realitat, el que hi ha és aquest cos celular i després hi ha la decisió de disparar o no. Tot aquest procés, en realitat, és un procés espaial i temporal. Aquí, en lloc d'una suma, hi hauria una integral, perquè ens entenguéssim. I quan el valor de l'entrada neta supera un cert llindar, que de fet són mil·livolts
en la realitat, aquí ho mirem simplement com números, la neurona es dispara amb un tren d'impulsos. Aquí simplement estem posant un número. Vale? És molt senzill. Llavors, la pregunta és, es pot calcular alguna cosa amb aquest model? Si donem unes entrades binàries i surt una sortida binària, podem fer alguna cosa? En particular, ara que sabem molt de màquines de Turing, es podria descriure, implementar, realitzar una màquina de Turing a base de juntar aquestes neurones? I al revés? Si la resposta és sí, tanto monta, monta tanto, crec que abans no ho he dit, es diu Turing equivalència. Tot el que tingui la potència d'una màquina de Turing i viceversa, es diuen Turing equivalents. Doncs fixeu-vos, què van fer primer? Demostrar que amb una neurona d'aquestes es pot implementar, computar una porta lògica AND, una porta lògica OR i una porta lògica NOT. Anem a veure. Em caldrien 4 voluntaris. 4, és una proporció gran dels que teniu aquí. No cal que us lleveu. Vostè, vosaltres dues, segur, i vostè. Sí? Val. Mireu, vosaltres dues preneu dos valors només, 0 i 1. Anem a fer-ho amb cert i fals, que és més fàcil. Val? Vostè serà cert i fals, vostè també, però vostè serà cert, cert, fals, fals, i vostè cert, fals, cert, fals. Són les 4 combinacions de cert i fals. Sí? O sigui, cert, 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 fals, fals, cert, fals, fals. Sí? Ho intentareu. Vale. Vostè comptarà, hem dit una AND, quants certs n'hi ha de les dues? Poden haver-hi cap, un o dos. Sí? Vale. I vostè, em sembla que sobra un voluntari ara, però bueno, vostè li diu amb aquest senyor tan amable i ell m'ho diu a mi. Vale? Molt bé. Comencem. Digueu-li amb ella la primera parella de valors. No. Cert, cert. No? Vostè sí. Sí. Bueno. Cert, cert primer seria. Cert, cert primer. Vostè està escoltant? Sí. Igual quan has dit voluntària em sembla que no ho era. O sí que ho era. Sí? Vale. Doncs vostè s'ha d'escoltar amb les noies que té al darrere. Cert, cert. Quants? Dos és més gran igual que dos? Sí, doncs cert. Vostè diu si el número de certs és com a mínim dos. D'acord? Ja el tinc agafat. Molt bé. Ara, següent parell. Ha dit cert fals. Quants certos n'hi ha? Un. Fals, fals. Ja està. Això és una porta AND. La AND vol dir que tots dos valors que li arriben a vostè han de ser certos. És un i l'altre. Per tant, una manera d'expressar aquest càlcul és comptar quants uns hi ha a l'entrada. Si el número d'uns és com a mínim dos, la sortida ha de ser 1. Si el número d'uns és 0 o 1, la sortida ha de ser 0. És una porta AND. Doncs, si us voleu entretenir quan sortiu i aneu a casa, sopant, no? Doncs, escriviu aquest càlcul millor, tal com ho he fet jo abans, amb aquest formalisme aquí, amb aquest formalisme. El que s'ha de fer és N és 2, i trobar valors dels dos pesos W i del llindar. Sí? Són 3 variables que heu de posar perquè aquesta neurona, amb 2 entrades i 2 pesos, es comporti com una AND. Es pot fer. També es pot fer amb altres valors dels pesos i del llindar que es comporti com una OR. I també es pot comportar com una NOT. La NOT simplement, quan entra cert, surt fals i viceversa. En aquest cas, N seria 1, una sola.
Total, que arribem a la conclusió de que... En la cas de l'ANT, sí. No, com, si canvies el valor... Ai, perdó, estic anant cap endavant. És veritat, eh? Està al revés. Està al revés, ara, per mi. En el cas de l'ANT, estem posant valor amb aquests dos pesos. És l'exercici que us he posat, quins números hi han d'haver aquí, perquè quan entri fals és 0 i cert és 1, hem de posar aquí perquè la seva suma ponderada superi el número que heu de posar aquí, de manera que surti cert o fals simulant una ANT, el 25% dels casos. En una hora és el 75% dels casos. Correcte, correcte. Un no és la negació de, no és la negació de l'altre, eh? Que consti. Vale. Molt bé, doncs llavors què tenim? Doncs tenim que, ja està, això ja ho hem vist, es pot calcular una porta lògica ANT o una funció ANT, una OR i una NOT amb tres neurones diferents. Es pot demostrar molt fàcilment que qualsevol funció lògica d'N variables, això què és? És un càlcul al qual li entren valors com cert o fals, o zeros i uns, i surten valors també cert o fals. Posem-ne que surt un. Vale? Hi ha un número de variables que prenen aquests valors d'entrada, cert o fals. Per exemple, un exemple molt tonto, però ja valdrà, em truques, és una variable que pot ser cert o fals, et contesto, suposo que és amb el mòbil, no? També és cert o fals, i estàs molest, també és cert o fals, llavors, avui no ens veiem, també és cert o fals. De fet, aquí hi ha quatre variables, ara que estic comptant, havia pensat només en la part esquerra. Bé, doncs, aquesta expressió és una funció lògica. En funció de si em truques cert o fals, et contesto cert o fals, etc., l'expressió sencera és certa o falsa. Vale? Doncs s'ha demostrat, ja fa, és dels anys 40, eh? És molt fàcil de demostrar, de fet, si a algú li interessa en podem parlar després, és molt fàcil expressar una funció lògica de n variables connectant diverses d'aquestes neurones TL1. No anem malament. Amb un bitxo molt senzill, que és una abstracció molt senzilla d'una neurona d'un mamífer, hem aconseguit demostrar que poden calcular, computar, qualsevol funció lògica. Bé, no està malament. Malauradament, hi ha moltes més funcions que no són lògiques, com l'arrel quadrada, per exemple. Vale. Bueno, què falta? Ho he escrit aquí, no ho puc tapar. Què falta per construir un ordinador, a part de funcions lògiques? Un ordinador, em podríeu dir, escolta, un ordinador, l'smartphone, tot és digital, com he dit abans. Els WhatsApps, el propi codi del WhatsApp, l'app, el sistema operatiu, l'Android, tots són programes expressats al final com zeros i uns. Tot. Per tant, podria mirar tot el meu smartphone, com li entren coses, els meus clics, o el meu dit movent-se, i surten coses, també zeros i uns. Ens falta potència. Què falta per tenir un ordinador? Falta memòria. Ens falta poder guardar coses. Això és el que falta. Doncs es pot construir una petita memòria... perdó. Ara. Una petita memòria d'un bit. Un sol bit ja n'hi ha prou. Amb una neurona d'aquestes. Exercici. També. Quan jo estudiava li deien un biestable o un flip-flop. És un dispositiu que simplement guarda un bit i pot canviar de 0 o 1. Li pots fer un reset, que és posar-lo a 0, li pots fer un set, que és posar-lo a 1, o pots simplement llegir què hi ha, què ha guardat en la memòria. Amb un sol bit ja n'hi ha prou, perquè si podem posar un, podem posar 10.000, els que calguin. Val? Per tant, una xarxa com aquesta és Turing equivalent. Déu-n'hi-do. Si la tesi de Church-Turing és certa, es creu que sí, llavors amb una xarxa com aquesta podem calcular tot el que és calculable. I aquesta frase no és redundant. No, no. El llavors és... Ai, m'anava cap a la pissarra, perdó. Si tu tens A implica B, això és no A o B. Sí, sí.
tu pots reduir qualsevol funció lògica en el que es diu forma normal conjuntiva o forma normal disjuntiva, que és posar-la tot en forma d'os d'is o is d'os. O pots posar-la tot en forma de nans o tot en forma de nors. Al final tot es pot reduir a ant, or i not. Sí, sí, sí. Poden sortir carros llarguíssims. La implicació és A o no B. Sí, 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 sí. Sí, sí, sí. Tot. Molt bé. Llavors, com abans he avançat, la dècada impressionant, que no és molt conegut, potser, dels anys 40, es van obtenir, a part d'això, moltes grans revolucions. El primer computador programable, que consti, és l'ENIAC, als Estats Units. El primer transistor, clar, aquí transistor tots tenim una edat, menys aquest noi, sembla, allò de la dreta és un transistor, que és una cosa així, ara està tot microminiaturitzat, ja ni es veu, però el transistor va donar nom a la ràdio, als anys 70, en què tots escoltàvem el partit, bueno, tots de futbol, el meu avi ho feia, no? Dóna'm el transistor, pues perquè utilitzava transistors. Això són vàlvules, que és, bueno, la mida és així. Amb els primers ordinadors utilitzaven vàlvules per emmagatzemar zeros i uns. Imagineu, una vàlvula per cada un. Salut. Doncs, vale, anem avançant, ja queda poquet. Hem après unes quantes coses. Quina és la incidència de la computabilitat i les màquines de Turing i l'arquitectura de von Neumann en la IA? Home, la IA és important perquè hi ha gent que diu que la IA no és possible. No és possible emular un cervell humà. I hi ha una manera molt senzilla d'enraonar-ho. Jo no dic què penso encara, si ho pregunteu ho diré, però jo dic hi ha gent que. La pregunta, en tot el que hem vist, és el cervell està executant una funció computable? Si la resposta és sí, llavors existeix una màquina de Turing universal que és equivalent al cervell. I aquesta màquina la podem construir amb un ordinador qualsevol. És un dibuix del cervell que està posat per omplir de color. La pregunta és la de dalt. Llavors, he posat sí en verd segurament perquè em sembla més optimista, però igual hauria de canviar els colors. Si la resposta és sí, hi ha una disciplina on hi ha molta gent ficada que es diu teoria computacional de la ment. Ja es veu per on van, no? On anem nosaltres? La IA és possible. Només cal trobar aquest algoritme, aquest programa que executa el cervell, que té memòria, i programar-lo a un ordinador. No importa la potència de l'ordinador. El cas és que sigui computable. Això és el que importa. Ah, això. Sí, però si la funció és computable, justament el que vol dir és que no importa la base biològica. Iepa, no importa el hardware. El que importa és el software. És a dir, el software i el hardware es poden separar com en un ordinador. Sí, tot això ja ho sé. Jo no he dit quina és la resposta, jo he fet la pregunta només. No he dit què s'ha de fer per... No ho sé. Això no ho sé. I probablement no ho sap ningú, perquè la pregunta també té un cert grau d'ambigüitat. Però, bueno, de fet, la pròpia paraula executant ja ens porta... Bueno, executant vol dir fer anar un programa en un ordinador, pels informàtics. Per això l'he posat entre cometes. Jo no dic que sigui factible donar aquesta resposta, només estic hipotetitzant. Si la resposta fos sí, seria una mica... Quina paraula podríem fer servir? Decebedor, no? Pels humans, que ens creiem els amos de l'univers i resulta que no som més que un programa d'ordinador. És això el que estic dient. I que cervell i ment són separables. El substrat biològic no importa. Jo puc canviar el substrat biològic per un substrat de silici, com el que tenen els ordinadors, i si extrec l'algoritme per observació, pel càlcul, per demostració, i el traspasso a un ordinador, serà el mateix. Això seria...
Això seria la resposta sí, efectivament. Llavors, si la resposta és no, aquest pack que tenim nosaltres, ment més servei, és inseparable. Que potser és el que... No sé si és on tu apuntaves, però... Bueno. No, ja, bueno. Ara ja pots. Segurament. Estem parlant de mecànica quàntica? Perquè ja entrem amb l'aleatorietat intrínseca. Vale. Uf, bueno, ja sortim del meu camp, llavors. Sí, vale. No acabo d'entendre què vol dir la... No, justament els programes d'ordinadors són discrets i alguns no computables. No. Bueno, això ja no ho sé. Això ja surt bueno, us caldria un expert. De fet, us caldria un comitè de persones per fer un debat, algun teòric computacional de la ment, és a dir, un fanàtic del sí i alguns fanàtics del no. Jo conec un dels més grans investigadors en IA de Catalunya, el Ramon de Mántaras, em fa l'efecte que la seva resposta és no. Llavors, en aquest cas, la IA potser és possible. També hauríem d'entendre què vol dir IA, no? Quan podríem dir que sí i quan no. També és un concepte gris. Però si és possible, haurà d'esperar. Digue'm. Sí. Sí, perquè és una funció. No us he demanat la resposta a la pregunta. Esteu pensant en veu alta. Sí, està bé. Està bé. Però si tu fas una foto del teu cervell, que seria l'entrada, no? Una foto. Sigui això el que vulgui dir. I amb la mateixa foto i el mateix cervell teu, perquè el congelem en aquell moment, et comportaràs de la mateixa manera? És una pregunta curiosa aquesta, no? Se m'acaba de passar pel cap. No és tan fàcil la resposta, i dir que no. Dir que no és una postura còmoda, però quan et posen a justificar... Digue'm. Sí? D'acord. Sí. El cervell potser és el més gran misteri que tenim els humans, no? No, potser més gran que l'origen de l'univers, crec jo. Com a mínim ens és més determinant pel futur, segurament. Mm.
estem discutint si la realitat és analògica o digital? Pues no podem ara. Sí, ara baixem i anem al bar, però ara crec que és un altre debat interessantíssim, però jo sóc analògic, si voleu que us digui, i mira que sí, porto un rellotge analògic i mira que sóc informàtic. Bueno, ja ho era, ara ja no sé què sóc. Vale, qui hi ha al darrere? Doncs l'Alan Turing. Per cert, potser heu sentit a parlar, no?, de la pel·lícula i el llibre L'Enigma, doncs ja no dic res. Aquesta placa a mi m'ha fet emocionar perquè, bueno, no he posat cap foto seva, la foto la coneix tothom, però acaba en la frase, no?, va viure i va morir aquí, i punto. No? Això és la vida d'una persona, no? Va viure aquí i va morir aquí. I que siguin, bueno, i que siguin altres els que diguin tota la seva... És molt conegut per això, evidentment va haver-hi molta gent que el va és bastant vell, no?, allà a Bletchley Park, però és considerat un dels pares de la informàtica, en sentit teòric, no?, en sentit teòric. I de la IA també. Vale. I finalment el John von Neumann, que és menys conegut, l'altre dia parlava amb un company meu i també vam coincidir fora dels circuits, no?, de la informàtica més fonamental, no de programar en Excel, diguem-ho així. El von Neumann jo crec que tenia un cap millor, és una apreciació personal, i molt, que l'Einstein. Era una persona que com no hi va haver dos. No hi havia cap camp on no destaqués, i que he llegit una biografia seva fa poc i la tinc al cap. La gent deia que li ensenyaves un problema i de seguida et deia, no la solució, et deia per on tirar. Et treia la palla i et deia, això és lo fonamental d'aquest problema, concentra't en això, la resta és irrellevant. O bé, agafa això d'aquí, que no sempre tenia res a veure, aplica-ho. I gairebé sempre encertava. Bueno, també va participar al projecte Manhattan de la primera bomba atòmica. Això no sé si és bo o dolent, és bo per l'aspecte físic. He trobat aquesta frase perquè estava en català, em va sobtar que algú cités en català, totes les cites són en anglès. Si la gent no creu que les matemàtiques són senzilles és perquè no s'adona de com és de complicada la vida. Bueno, a mi m'agrada aquesta frase i a tothom que vivim cada dia estem d'acord. Vale, doncs aquí teniu un vídeo, si el voleu mirar, a l'esquerra és en Turing, a la dreta és von Neumann. Tots dos van morir relativament joves. En Turing no va arribar als 50, el von Neumann no va arribar als 60. Aquest vídeo, sí, bueno, és un professor que explica la seva vida, no és un documental d'imatges, tal. Està bé, està molt bé. Llavors, acabo. Evidentment, això és la meva opinió personal, valgui la redundància. Què ens depara el futur de la computació? Bé, qualsevol que em donés una resposta no li creuria, perquè evidentment la resposta és tan oberta. Aquí sí, verd vol dir per mi bo, per mi, vermell vol dir dolent, i el taronja me'l pren com una gradació entre un i l'altre, o bé no estic segur si és bo o dolent, o bé les dues coses. Hi ha coses que tenen les dues bandes, no?, el doble fil. El que és segur és que la velocitat dels dispositius anirà creixent. Això és segur. I el tamany anirà a més petit. Això és segur, no és difícil d'anar predint. El límit no el sé, però el que abans era un ordinador als anys 50 ocupava una habitació 3 com aquesta. En canvi, ara el nostre smartphone és 1.000, crec que no exagero, 1.000 vegades més potent, potser més. Llavors, la idea que crec jo que per on tiraran és que aquests dispositius molt ràpids i molt petits seran tan petits i tan útils que els portarem implantats, com a extensions de les nostres habilitats. Per exemple, m'he perdut, doncs miro el mòbil, no cal. Ja tinc aquí un navegador, o bé no veig bé, les ulleres, si tinc les de prop, les de lluny, el dispositiu que tinc s'ajusta al paisatge que hi ha i em dona la focalització de cada ull automàticament. Per tant, passarem a ser cíborgs. I això crec que és bo.
No veig si es pot posar una pròtesi, com es posa des de fa segles, pues, per què no es pot posar un tros de xip, per dir-ho així. No? Sí, estic parlant, sí, estic parlant d'extendre i millorar les capacitats humanes. Per exemple, estic parlant de la vista, molts ocells tenen una vista molt millor que nosaltres, tant de lluny com de, no sé com es diu això, angle. Crec que tenen les gavines 130-140 graus d'apertura. Doncs per què els humans tenim només això? No ens seria útil veure què hi ha pels costats per la supervivència, no? Sense girar tot el cap? Doncs això potser es pot fer, no ho sé, ho estic inventant. Llavors, la nova forma de computació que abans us he comentat són els ordinadors quàntics. Digue'm. Sí, però això és una mica raro, perquè ell veu amb els colors, és això? Sí, això és raro. Sí, això potser és molt particular seu. Sí, això s'ha fet. Tu pots controlar un ratolí o un joystick amb la ment. Sí, això s'ha fet. Però jo no estic parlant només de persones discapacitades, estic parlant de la població en general. Hi ha gent que porta uns petits xips, crec que és aquí, al canyell, per obrir portes. En comptes de portar el carnet sempre, o amb l'iris, o amb el dit, això sembla el més avançat del món, simplement arriben, fan així i obres la porta. Clar, això no ho pots perdre. Coses d'aquest estil. Això és molt, molt tonto, segurament, però perquè tingueu alguna idea. Coses més útils, segurament, algun xip, la gent que no pot caminar perquè té les cames bé, però la connexió de les cames amb el cervell falla, doncs potser podria restaurar aquesta connectivitat. Estan en ello, sí. Sí, eso es, no sé si es lo mismo o es distinto. Su esqueleto es demasiado, todavía demasiado aparatoso, quizá. Yo lo llevaría si fuera el caso, porque yo, a mí con correr me da igual que parezca aquí un transformer, yo lo llevaría. Pero algo menos aparatoso, seguramente implantado, podría ser. Bé, doncs, com deia, els computadors quàntics jo crec modestament que seran una realitat. Ja ho són, però em sembla que la potència no és gaire. Estem parlant de qubits, que són quantum bits. Crec que ja estan posant 300-500 quantum bits. Llavors, això serà una revolució completa, perquè problemes que tenen ara una complexitat exponencial, si el, no sé, per exemple, descomposar un número no primer en el seu producte, un número qualsevol que és enorme, és el producte de dos números, no és primer, però vés a buscar-los, això té un cost immens, es podria fer amb ordinadors quàntics. I tota l'anàlisi de dades que hi ha ara, el quantum machine learning, ja existeix. És a dir, fer aprenentatge a partir de dades, que és el que jo faig, machine learning, fer-ho amb algoritmes quàntics primer, sobre el paper, i després implantar-nos en un ordinador quàntic. Això ja s'està fent. Llavors, clar, la revolució del 5G contra el 4G no és res comparat amb el que seria això. La capacitat d'anàlisi i de processament de dades, que es pot tenir un xip quàntic, jo no soc expert en això, però sembla que pot passar problemes exponencials a problemes polinòmics, que vol dir d'impossible, pràcticament, a tractable si tens una mica de paciència. Llavors, això serà una realitat i quan sigui, no sé si nosaltres ho veurem. Llavors, per finalitzar, clar, aquí es poden posar moltes coses, no? La tecnofòbia, no sé com de extensa està. Tampoc vull dir que sigui una malaltia. Jo sóc tecnòfob. Va costar anys i panys tenir un mòbil, però no perquè em trobi malament, simplement no li veia encara la utilitat. Llavors, fins que no la vaig veure, no el vas tenir. Sí, però... Ah, sí, bueno, això són els negacionistes de tota pell i pelatge. Sí, bueno, aviam, gent malalta hi ha en tots els camps de la vida, no? Però... Sí, aparentment normals, ja, bueno.
Sí que hi ha, sí, sí, sí. I el sol ens crema cada dia i sí, bueno. No, no ho veiem, no. No ho veiem. Perquè no evolucionem tan ràpid com la tecnologia. Petarà o no petarà? No ho sé. No ho sé. Clar, jo això no ho veig com una malaltia. Això ho veig com una actitud. La malaltia és aquesta, no? La nomofòbia. Que ara no sé ben bé... Bàsicament sembla sortir de casa sense el mòbil. I llavors no, estic nu. No? Jo me'l deixo a casa moltes vegades i no torno a buscar-lo. I bueno, millor, així no em poden trobar. No? Jo em vaig comprar el mòbil, això està gravat, m'és igual... quan em van obligar, entre cometes, a entrar en un grup de WhatsApp. I si no estava dins, estava fora de la vida, perquè em perdia tota la informació. Doncs, bueno, em va dir, a veure, com es posa això així? Doncs, ara, ja està. I ja està. Bueno, i els aspectes d'ètica i legalitat són molt interessants. No? Si un cotxe autònom té un xoc amb un conductor normal, si té un xoc amb un altre cotxe autònom, què passa? No? Qui és el culpable? El que fa el software, el que fa el hardware, en fi. Això, jo em pensava, ahir vaig estar donant l'última volta a les transparències i vaig buscar aquesta pregunta. I vaig trobar menys respostes de les que jo m'hagués esperat. Ens estem tornant més estúpids amb tanta ajuda tecnològica? Perquè abans ens espavilàvem més. Que m'he perdut? Bueno, doncs ja m'espavilaré. Ara, clar, és que... Sí, sí. O potser l'estupidesa està sorgint de manera... No? Diuen que Twitter és el lloc... No sé com ho vaig sentir. El lloc on l'estupidesa es feia forma, una cosa així. No? La plataforma on l'estupidesa i la mala educació que ja hi havia ha tingut per expressar-se. Una cosa així. Segur que té coses molt bones, Twitter, eh? Però potser tot això ja, i la violència, no? Igual, no sé, els vídeos violents que corren per la xarxa, pues, tot això ja es feia abans. El que passa que no es gravava en el mòbil i no es pujava a un lloc. La resposta és sí, no? Per tu? Bueno. Nosaltres que tenim una edat, jo crec que això no ens afecta tant. Però als nens que estan creixent ara, que no han tingut una altra realitat, potser els hi afecta més, crec jo. Llavors hem d'estar sempre amatents als fills, jo que tinc dos fills, què estan fent, com ho estan fent. Dóna-te aquesta informació, ensenyar-los que no tot el que hi ha per la xarxa és cert, ni que vingui d'una font coneguda, perquè igual aquesta font li ve d'una altra font coneguda que li ve d'un bulo. I, clar, tot això ara es transmet a la velocitat de la llum. No? Bé, doncs això, el resum meu seria que la IA aprofitarà la part verda, els ordinadors quàntics, i no coneixem encara les possibilitats de tot això. Juntant capacitat de còmput enorme amb un volum de dades enorme que s'està generant, avui dia no pots comprar un bitllet de tren sense donar el número de mòbil, el telèfon del mòbil, la teva adreça de correu electrònic i no sé quantes coses més. Jo només vull anar de Barcelona a Terrassa. Això és, clar, tot això queda guardat. Tot això queda guardat i aquestes dades s'analitzen. Quina demanda hi ha de Barcelona a Terrassa, doncs, per gent que és més gran que no sé què? Tal. Bueno, això és inèdit. I per anar al cine, també. Llavors, comprar l'entrada amb antelació, perquè tinc que donar jo el meu número de telèfon i la meva adreça a internet, clar, és que si no li podem enviar, clar, doncs no me l'envís, dóna-me'l en la taquilla, és que no hi ha taquilla, ja. És que no hi ha taquilla, ja, clar, és que... Bueno, sí, però que durarà poc la taquilla. Per què la vols, la taquilla? Quan entris, poses el mòbil davant d'una pantalleta que comprova que tens l'hora correcta pel mòbil correcte, pel dia correcte, i s'ha acabat.
tot això... Compte. Sí, però això no és el problema. El problema és que la balança està connectada a internet. Aquest és el problema. El meu cotxe, en tot moment, envia la posició d'on està el meu cotxe a la companyia que l'ha fabricat. Bueno, doncs ho has de desactivar expressament. Si no, clar, per què ha de saber la meva marca del cotxe, pi, no? Vull dir, quina és, on estic jo en tot moment? Per agafar dades de velocitat, de gir del volant, de frenades, d'acceleracions, tot això. Clar, quan navegueu amb el GPS, passa això. Bé, això és un altre debat, que ja, per mi ja estic. Espero que us hagi agradat. Les preguntes són complicades, les preguntes que feu, algunes... No les puc respondre, per no dir la majoria, perquè no tinc la resposta. Llavors, la ciència avança molt ràpid, però hi ha coses molt difícils de solucionar. I bueno, en això estem.